A causa de la seva història, el poble té una llarga tradició religiosa. Als mesos d'estiu tenen lloc les celebracions en honor de Sant Rafel, Sant Isidre, la Santíssima Trinitat, la Verge del Carme, la Verge dels Dolors i del patró del poble, Sant Antoni de Pàdua. A festes, el poble s'engalana. La gent ix al carrer i la centenària banda de música Unió Musical de Xeresa comença a tocar. Les nits en festes s'omplin de color. Música a càrrec de l'associació Penya-Roja de Dolçaina i Tabalet. Balls populars del grup de danses local Racó de la Ferradura. Exhibicions. I devoció. L'esperit de festa està per tot arreu.